Hola, què tal? Molt bona tarda. Temperatures elevades, atípiques per l'època i amb molt poca pluja. És la tardor que estem vivint a Terrassa i a tot Catalunya. Una tardor molt seca que podria canviar de rumb aquest divendres. Us ho expliquem de seguida abans del sumari. Terrassa se solidaritza amb les víctimes del tifó a les Filipines. S'ha obert el compte Terrassa Solidària perquè la ciutadania hi pugui fer aportacions. L'Escola Tecnos ha acollit avui la gimcana Que no t'agafi el masclisme. La iniciativa s'emmarca en els actes de la campanya contra la violència masclista 2013 organitzada per l'Ajuntament. El grup de teatre dels Amics de les Arts estrena aquest divendres Trampa Mortal. Es tracta d'una comèdia d'assassins que es podrà veure fins al 15 de desembre. L'últim dia que va ploure i de forma testimonial a Terrassa va ser el 29 d'octubre i ens hem de remuntar al 4 d'octubre quan va caure a la ciutat 26 litres d'aigua per metre quadrat. Poca pluja i calor en una tardor atípica, la que estem vivint aquest any. Temperatures elevades, atípiques per l'època, acompanyades de molt poca pluja. Això és el que estem vivint a Terrassa en aquesta tardor, una de les més seques dels últims decennis, al igual que la resta de Catalunya. Aquesta estació és la més plujosa de l'any. Tanmateix, enguany, l'absència de precipitacions importants ha vingut acompanyada de temperatures càlides. Així, a Terrassa vam tenir a l'octubre com a mitjana una temperatura de 23 graus, però és que la màxima va fregar els 30 a inicis de mes. I aquest novembre, de moment, no es queda enrere amb una màxima de 24 graus el passat dia 6 i una mitjana del que portem de més de 19 graus. L'últim dia que va ploure i de forma testimonial va ser el 29 d'octubre i ens hem de remuntar al 4 d'aquest mateix mes quan van caure a la ciutat 26 litres d'aigua per metre quadrat. Va ser un episodi breu, però molt intens, que va provocar problemes en alguns punts. Des d'aleshores, en l'últim mes només ha plogut a Terrassa 2 litres d'aigua per metre quadrat. L'ambient suau dels últims dies sembla tenir els dies comptats, si fem cas, a les previsions meteorològiques. A partir de divendres notarem una forta caiguda de les temperatures més normals per l'època. El descens dels termòmetres anirà acompanyat al cap de setmana de la tan esperada pluja. L'Ajuntament de Terrassa mostra la seva solidaritat amb Filipines. La Junta de Portaveus dona suport als afectats pel tifó. A més, s'ha obert el compte Terrassa Solidària i Creu Roja ja ha començat a enviar ajuts. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa ha subscrit un acord per donar suport a la població de la República de les Filipines, afectada pel pas del tifó Haiyan. L'acord expressa el condol de la Corporació Municipal davant les famílies de les víctimes i la greu situació d'emergència social i mediambiental que pateix la zona. L'alcalde i els portaveus dels grups municipals també expressen la solidaritat i tot el suport de la ciutadania de Terrassa i de l'Ajuntament davant aquesta tragèdia. A més, el consistori recolza plenament la reacció immediata de la comunitat internacional per tal d'articular i canalitzar les ajudes als damnificats. També transmet el seu suport a les ONG internacionals que s'estan desplaçant sobre el terreny per tal d'intentar ajudar tot el possible a les persones afectades. Per aquest motiu i per intentar pal·liar aquesta situació, s'ha obert el compte Terrassa Solidària perquè la ciutadania pugui fer-hi les seves aportacions i col·laborar així amb aquesta campanya d'emergència. A través de l'Ajuntament de Terrassa s'ha fet una aportació inicial de 2.000 euros. Recordem que el passat 7 de novembre el tifó Haiyan, un dels més devastadors de la història, va arrasar les Filipines, causant la destrucció massiva en almenys 36 províncies. El primer balanç provisional de víctimes mortals és de més de 10.000, mentre que més de 9 milions de persones s'han vist afectades per la catàstrofe. L'escola Antoni Ubach viu una situació de segregació escolar insostenible, ja que el 90% dels alumnes són immigrants o fills d'immigrants. Així ho denuncien l'Associació de Veïns de Can Anglada i l'AMPA de l'escola. Un estudi elaborat per la Universitat Autònoma també recull aquesta situació. L'Associació de Veïns de Can Anglada i l'AMPA de l'Escola Antoni Ubach denuncien que el centre educatiu viu una situació de segregació escolar insostenible. Dels 600 alumnes, un 90% són immigrants o fills d'immigrants. La gran majoria tenen necessitats educatives especials que no es poden atendre per falta de recursos. A més, no poden fer excursions, colònies o sortides culturals perquè els familiars no tenen diners per pagar-ho.
Aquesta situació la recull un estudi elaborat per alumnes de la Universitat Autònoma de Barcelona, on exposen els elements de segregació escolar que pateix l'escola Antoni Ubach. La presentació s'ha fet a la seu de l'Associació de Veïns de Can Anglada, amb la presència de regidors de l'Ajuntament. Des de l'Associació de Vecinos i des del Centro Educativo creemos que se ha llegado a esta grave situación principalmente por la zonificación para la elección del centro escolar, ya que esta no ha favorecido en nada la cohesión social y a la integración en las aulas, sino que se ha realizado estrictamente por criterios topográficos sin pensar en el bien de los alumnos y las alumnas. La falta de subvencions públiques també ha fet tancar la biblioteca de l'escola. Fins a l'any passat aquesta biblioteca estava oberta i podíem disposar d'un espai perquè els alumnes poguessin anar, poguessin fer deures, poguessin fer reforç, i ens trobem que aquest any la tenim tancada. Vull dir que crec que és suficient per saber que hem perdut, a part de les colònies, a part de les excursions, hem perdut un recurs més pels nens. L'estudi de l'Autònoma proposa algunes mesures per disminuir la segregació a l'Antoni Ubach. Per exemple, fer una oferta i distribució més equilibrada dels alumnes, reduir ràtios a les escoles amb dificultats i crear vinculacions entre centres educatius. De la mateixa manera, ofereix una entrevista amb el regidor d'Educació, Manel Pérez. Pérez es remet a unes retallades lineals del Departament d'Ensenyament i, a més, considera que una hipotètica creació d'una zona única per a Terrassa segregaria més els alumnes. L'Associació de Veïns de Can Anglada reclama la reunió d'una taula amb l'Ajuntament, el Departament i l'escola per trobar una solució a aquesta situació. Avui se celebra la segona volta de les eleccions a rector de la UPC. Els catedràtics Enric Fossas i Antoni Elias opten a l'elecció. En la jornada electoral d'aquest dimecres estan convocats a les urnes un total de 30.540 membres de la comunitat universitària, entre els quals hi ha professors, estudiants, investigadors i personal administratiu. I poden votar fins a les 6 de la tarda, quan es tancaran les urnes. Els dos candidats a rector han passat a la segona volta, ja que cap dels dos va aconseguir el suport proporcional de més de la meitat dels vots a candidatures emesos vàlidament en les eleccions a rector del 29 d'octubre. Fossas va obtenir el 36,6% dels vots i Elias el 29,5%. Darrere d'ells van quedar Gabriel Junyent i Juan Jesús Pérez. Demà dijous es programarà el rector de forma provisional i s'obrirà un període de reclamacions fins dilluns que ve. El dia següent, dimarts 19, es proclamarà definitivament el nou rector. Dins els actes de la campanya contra la violència masclista 2013, organitzada per l'Ajuntament de Terrassa durant aquest mes, l'Escola Tecnos ha organitzat avui una gincana perquè els alumnes aprenguin a reconèixer comportaments masclistes que poden derivar en violència de gènere. Detectar sentiments de possessió o control en una relació de parella, comentaris ofensius o la càrrega de les tasques de la llar exclusivament en la figura de la dona són símptomes d'un comportament masclista que poden derivar en violència de gènere. Detectar-ho és fonamental per posar-hi fre, sobretot entre els més joves. Amb aquest objectiu, l'Escola Tecnos ha acollit aquest dimecres la gimcana Que no t'agafi el masclisme, una iniciativa que s'enmarca en els actes de la campanya contra la violència masclista 2013, organitzada per l'Ajuntament. A veure, ens sembla bé perquè veiem que és un problema que no està resolt del tot. El tema del masclisme, evidentment, li queda molt camí per fer, i és en els adolescents on comença a haver-hi possiblement aquestes diferències, i per tant aprofitem qualsevol oportunitat per treballar-ho amb els nanos, per intentar, com sempre, que tot vagi millor. Membres de l'Associació Candela han treballat la prevenció de les violències de gènere amb els alumnes de quart d'ESO mitjançant diversos tallers. L'objectiu d'aquesta gincana és una miqueta treballar tot el tema del 25 de novembre, o sigui, una mica prevenció de violències de gènere, però aprofundir una mica més i parlar en general de relacions, de sexualitat, i fer-ho d'una manera lúdica, divertida i que pugui despertar l'interès. Els estudiants han mostrat interès per l'activitat i l'anàlisi que se n'ha fet a través del joc i han reconegut que és una tasca per la que cal continuar treballant. Sobretot en petita escala passa molt sovint que una noia està amb un noi i el seu noi li diu coses o fa comentaris o la fa sentir d'algunes maneres que, depèn de com tu miris, pot no ser important, però portat a l'extrem pot ser un problema. És estúpid que una persona discrimini per ser home, per ser negre, per ser qualsevol cosa, és una tonteria.
i doncs, trobo que aquestes persones pues, no, se l'haurien de fer mirar, com a mínim. La campanya contra la violència masclista 2013 a Terrassa compta amb diversos actes durant tot el mes. L'acte central es farà el 25 de novembre, coincidint amb el Dia Internacional contra la Violència Masclista. La tramitació parlamentària del projecte de llei de reforma de les administracions locals significarà quan s'aprovi l'eliminació de serveis essencials als municipis i la pèrdua de 30.000 llocs de treball. Així ho denuncien els sindicats Comissions Obreres i UGT. Per protestar contra el que, segons ells, és un dels atacs sense precedents més grans que s'ha fet en contra dels serveis públics municipals, els sindicats han programat tancaments nocturns a 14 ajuntaments de tot Catalunya. Al Vallès Occidental es concentraran al Saló de Plens de l'Ajuntament de les 10 de la nit a la 1 de la matinada. A la resta d'ajuntaments catalans també es farà un horari similar, excepte Girona i Castelldefels, on s'hi estaran tancats fins a les 8 del matí. A més, engeguen una campanya en contra d'aquest projecte, iniciant una recollida de signatures que durarà fins al 28 de novembre. Segons els sindicats, amb aquesta reforma del PP, s'eliminaran molts serveis fonamentals per a la ciutadania, com ara serveis socials, serveis educatius, promoció econòmica, serveis sociosanitaris, serveis d'atenció a les dones maltractades, escoles bressol o escoles de música i centres especials de treball. Èxit de participació en el 7è torneig de tennis adaptat organitzat a les Pedritxes. Hi van participar 58 persones a l'escola de tennis adaptat del Club Deportiu Terrassa, procedents dels centres Fopar, Prodis, Crespinell i de la Fundació Privada Atendis, així com també de l'escola de tennis de la Sell. Vale. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa van viure diumenge un gran ambient esportiu i lúdic alhora durant la celebració del 7è torneig de tennis adaptat, organitzat pel Club Agarenc amb la col·laboració de la Federació Catalana de Tennis. Un total de 58 persones hi van prendre part, establint-se així un rècord de participació respecte a les passades edicions. Els tennistes formaven part de l'escola de tennis adaptat del Club Deportiu Terrassa, procedents dels centres Fopar, Prodis, Crespinell i de la Fundació Privada Atendis, així com de l'escola de tennis de la Federació Catalana d'Esports per Disminuïts Psíquics, la CEL, que dirigeix l'extenista Sergi Bruguera. Precisament des de l'organització s'ha valorat positivament la presència del tennista professional, clau en l'èxit d'aquest torneig. Això és una mica una sort que tenim, que en el món de la discapacitat intel·lectual, en aquest cas, doncs el Sergi sempre ha estat posicionat i ha estat totalment de costat amb tot el món del tennis i ell personalment, ja no l'heu vist ara mateix, que es posa el xandall i des de primera hora està a la pista, està treballant amb els nois i sempre, si ja prou difícil és el camí, doncs bueno, amb la imatge o amb la persona del Sergi, sempre és més fàcil. I per altra banda, doncs, que és una persona que si la coneixeu, la veieu i de més, és una persona que està tan a l'abast com que això és al final és el més important, no? Que t'obren potser més portes, t'ajuda, però en definitiva les ganes de tots, dels 6 entrenadors que hi ha avui, dels 14 voluntaris que han vingut del club, amb tota la gent de la comissió del club, el club en si, tant els centres, això és el que més implica. Sempre està bé tenir un cap visible, lògicament. Com en les passades edicions, el torneig es va dividir en dues competicions, la de partits i la de destreses. Toni Ramírez, jugador de Prodis, i Roger Cots, de Sell, van guanyar la modalitat de partits. En destreses, la victòria va correspondre a Rosa Tomàs, de Fopar, Marcos Carreras, de Tendis, Jordi Mundet, de Prodis, i Clara Serra, de Sell. Els carboners continuen intractables. Dissabte afrontaven un partit molt exigent contra el Garrotxa, l'altre equip del grup nord de la tercera catalana, que, juntament amb els agarens, comptaven tots els seus partits per victòries. El triomf va correspondre al conjunt de David Jiménez, que es va imposar per 32 a 24. Els visitants van manar durant el primer temps, marxant al descans amb un tanteig favorable de 7 a 17, però els carboners van reaccionar a la represa. La intensitat i la determinació amb la que van jugar els terrassens en el segon temps va permetre capgirar el marcador. Quatre marques consecutives van situar el 32 a 17. El Garrotxa va estrenyar el resultat en el darrer minut. Amb aquesta victòria, els carboners són líders en solitari, totalitzant 20 punts en 4 partits.
I en bàsquet, a la Copa Catalunya Femenina, la JET va perdre la pista del Reus, mentre que a la primera catalana, victòries de la JET B i en natació davant l'Esparreguera i l'Olesa, respectivament. I en hoquei patins, derrota de l'Esfèric en el derbi comarcal contra el Cerdanyola. Els de Kevin Rodríguez van acusar la falta de gol i van caure per 3-4 contra un rival directe. L'Esfèric ha sumat la quarta derrota a la primera catalana masculina d'hoquei, en perdre per 3-4 amb el Cerdanyola al pavelló de la Maurina. El partit ha estat molt equilibrat entre dos equips de la part baixa de la classificació i que fins a aquesta vuitena jornada només estaven separats per un punt. El conjunt de Kevin Rodríguez ha controlat el partit durant molts minuts de la primera meitat, però li ha faltat el gol. En canvi, els visitants han estat molt més encertats de cara a porteria i dues accions al contraatac en els últims minuts del primer temps els han donat un avantatge de 2 gols en el marcador. Héctor Gallego i Pau Nebreda, aquest últim a falta de 25 segons per a la mitja part, han col·locat el 0-2. A la represa, la reacció de l'Esfèric no s'ha fet esperar. Joan Morral, en dues accions de falta directa, ha equilibrat el partit quan només s'havien complert 4 minuts del segon temps. Però la remuntada no s'ha pogut culminar i Gallego i Marc Cruz han establert el 2-4. Ernesto Hidalgo ha retallat distàncies a 3 minuts per al final, però el Cerdanyola s'ha defensat amb ordre i ha fet estèrils tots els intents d'atac dels agrencs. L'Esfèric, 12è a la classificació amb 8 punts, visita diumenge la pista dels Centelles. Aquest diumenge, la penya barcelonista 1900 de Terrassa va celebrar el dinar commemoratiu del seu 58è aniversari. El restaurant imperial va aplegar 140 persones entre socis de l'entitat terrassenca i de 13 penyes més procedents de la província de Barcelona. Per començar, sabem que... La penya barcelonista 1900 de Terrassa va celebrar el passat diumenge el dinar commemoratiu del seu 58è aniversari al restaurant Imperial. La trobada de germanor va reunir 140 persones entre socis de l'entitat terrassenca i de 13 penyes més procedents de la província de Barcelona. L'alcalde Jordi Ballart va presidir l'acte, però entre els assistents cal destacar la presència del delegat de Relacions amb la UEFA del Futbol Club Barcelona, Amador Bernabéu, així com l'exporter de la dècada dels anys 70, Pere Valentí Mora. Com no podia ser d'una altra manera, l'actualitat del Barça va estar molt present. Bernabéu, avi del jugador del primer equip Gerard Piqué, va demanar unitat i suport als barcelonistes per no crear cap divisió pel joc que està realitzant el conjunt del Tata Martino. Ho va justificar perquè és líder de la Lliga i està classificat per als vuitens de final de la Champions League. Mora va refermar el discurs de Bernabéu, indicant que el Barça dels últims anys és el millor de la història, mentre que Mari Carme Florença, presidenta de la penya 1900, va agrair la presència en el dinar de l'alcalde. Ballart, durant la seva intervenció, va lloar l'entusiasme, la il·lusió i la feina extraordinària que fa l'entitat terrassenca a la ciutat. Abans del dinar es va dur a terme el lliurament de distincions, entre elles una samarreta signada per Gerard Piqué, que el Futbol Club Barcelona va regalar a la penya barcelonista. Aquest divendres, el grup de teatre dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals estrena un nou muntatge. Es tracta de Trampa Mortal, una obra del dramaturg nord-americà Ira Levin que es podrà veure fins al proper 15 de desembre. El grup de teatre dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals estrena nou muntatge. La companyia portarà a escena Trampa Mortal, una obra del dramaturg nord-americà Ira Levin escrita l'any 1978, un text que va convertir-se en la comèdia d'intriga més representada en la història del teatre anglosaxó, i un muntatge que fins i tot va fer el salt a la gran pantalla en una pel·lícula protagonitzada per Michael Caine i Christopher Reeve. Ara el públic tindrà l'oportunitat de veure l'obra a Terrassa, de la mà del grup de teatre dels Amics de les Arts. La posada en escena anirà a càrrec d'Ernest Castanyer, Oriol Carreras, Maria Miralda, Anna Clariana i Ricard Martínez, sota la direcció de Toni Garric. El muntatge explora en clau de thriller el teatre dins del teatre. Trampa Mortal és una comèdia d'assassins dividida en 2 actes, un únic espai i 5 personatges. En el primer acte podrem ser testimonis d'un crim perfecte i en el segon veure les conseqüències inesperades que això provoca. L'estrena serà aquest divendres a 2:15 de la nit. L'obra representarà divendres i dissabtes a 2:15 i diumenges a les 6 de la tarda fins al proper 15 de desembre. Les entrades es poden comprar o reservar a la Secretaria dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals al carrer del Teatre. Em podeu veure alguna cosa? Jo sí, sisplau. Tenen ginger ale?
Ja fa 4 anys de la mort de l'actor Pepe Rubianes. A Terrassa, el Centre Parroquial de la Santa Creu prepara un homenatge molt especial, un concert on es presentaran per primer cop uns poemes inèdits de l'actor. El Pepe Rubianes més íntim. Això és el que vol mostrar el concert Recuerdos de Cuba, que s'estrena dissabte a la sala Xavi Sallent del Teatre de la Santa Creu. Es tracta de 5 poemes inèdits de l'humorista gallec de naixement i català d'adopció, desaparegut fa 4 anys, i que interpretaran la cantant cubana Leonor Zayas i el pianista i compositor Albert Rodríguez Mancini. A ella ha cedit les obres la germana de l'humorista Carme Rubianes, que també serà present a l'espectacle. Abans de ser interpretats amb acompanyament musical, el poemari serà recitat pel regidor de Cultura Amadeu Aguado. La idea va sorgir al març arran del lliurament d'uns premis de teatre a Barcelona. A banda dels 5 poemes de Pepe Rubianes, Recuerdos de Cuba inclou altres cançons cubanes i alguna sorpresa. Mancini i Zayas no havien treballat mai junts. Les músiques que jo faig dels poemes del Pepe m'han portat totes amb una estètica especial. O sigui que quan el rotllo del Pepe surt amb els seus escrits d'un altre Pepe, el Pepe íntim, no és el Pepe que coneixem. I m'han portat amb una estètica que els 5 poemes del Pepe tenen un color musical, una estètica especial. Es un estilo que no es bolero, es un estilo que te da esa gran libertad para interpretar una melodía, para enriquecer una melodía. Entonces es donde esquemáticamente, desde el punto de vista musical, no está marcado. Es decir, es libre, desde el punto de vista musical, pues puedes enriquecer la melodía. L'espectacle comença dissabte a les 9 del vespre. Les entrades tenen un preu de 8 euros a taquilla i sí, si es compren anticipadament. Abans de l'estrena actuarà el grup de música popular Saparranda. I avui el Cinema Catalunya projectarà el documental del mes. Es tracta de la pel·lícula Approved for Adoption, un treball d'animació que gira al voltant de l'adopció d'un nen coreà. El documental del mes del Cinema Catalunya és Approved for Adoption. La pel·lícula es projectarà aquest dimecres a les 10 de la nit i ho farà també en el llenguatge de signes mitjançant un croma que apareix en la part inferior de la pantalla. Es tracta d'una iniciativa de la productora Paral·lel 40, organitzadora del cicle que mensualment es programa al Cinema Catalunya. Approved for Adoption, aprovat per la seva adopció, va obrir la darrera edició del Docs Barcelona. És una pel·lícula d'animació amb algunes imatges reals que reconstrueix la vida d'un dels seus directors, Jan Henning. El documental està basat en el còmic Color de pell, Mel, publicat per Henning el 2001. La cinta obre nous camins en aquest gènere, al trencar amb les imatges reals inherents a qualsevol pel·lícula que vulgui reflectir de forma directa la realitat i apostar per fer el mateix des de l'animació. Henning va ser un dels 200.000 nens coreans abandonats pels seus pares. Va ser adoptat per una família belga. Superats els 40 anys, va decidir tornar a Corea del Sud per conèixer el país on va néixer i intentar trobar el rastre de la seva mare. El documental, que es podrà veure al Cinema Catalunya, ha estat premiat en diversos festivals. Je ne comprends pas. Enfin, tu écoutes ce que madame la directrice nous dit? Oui. La terrassenca Gemma Humet i Toni Xuclà han guanyat el 6è Premi Miquel Martí i Pol amb la musicació del poema d'Espriu Aquesta pau és meva. Amb aquesta cançó, inclosa al disc de Xuclà, amb música o escoltaries potser millor, ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà.